fa l'efecte, i vostès ho han dit, que l'únic que uneix el govern és aguantar fins a la sentència i després convocar eleccions. Nosaltres creiem que aquesta no és la millor manera de servir els interessos del país. Creiem, a més, que estan fent l'error dels ultimàtums, de fixar dates, de posar condicions impossibles de complir, com a vostès també els hi posa l'Assemblea Nacional Catalana. És l'error del tot o res. És l'error de pensar només en una part del país i un error encara més gran quan no es té majoria, nosaltres creiem que cal aprofitar l'oportunitat de tenir un govern a Espanya disposat a dialogar. I per enfortir la posició negociadora del govern, convindria que les propostes que es facin, si impliquen canvis constitucionals i institucionals, tinguin el suport com a mínim de dos terços del Parlament. Per ser ahir, l'autodeterminació no és que no tingués dos terços, és que no va tenir ni majoria absoluta ni tan sols majoria simple. Senyor president, la situació actual del país, al nostre punt de vista, exigeix diàleg. Diàleg sobre el futur, però diàleg també sobre el present. Diàleg Catalunya en dins i diàleg Catalunya en fora. Diàleg des del respecte i per promoure respecte. Respecte per totes les idees, respecte per les institucions, respecte per la legalitat i els instruments i majories per canviar-la. Senyor president, Vam aprovar una resolució abans de l'estiu en la qual vostè quedava compromès, emplaçat, millor dit, a construir un espai de diàleg. Era urgent llavors. Creiem que avui ho és encara més. La situació política del país no és la desitjable. I estic d'acord amb vostè, hi ha problemes polítics molt profuns. Nosaltres no volem passar aquesta situació com a normal. Però precisament per això insistim encara més en la necessitat d'un diàleg que vostè, si vol, estaria en condicions de liderar, d'encapçalar o de posar-hi les condicions. Posi's a la feina, president. fagiu- pel país, pel conjunt dels catalans i les catalanes.